Moltes gràcies, senyor alcalde. Ja la tornem a tindre així. La moció de la tardor anomenaré. Perquè any rere any el Partit Popular de Vila-real ens fa una gran observació. Quan plou els carrers es banya. Durant molts anys la ciutat de Vila-real ha tingut greus problemes d'inundació. Encara recordo el Barranquet, que deixava de ser un dels carrers principals del nostre poble per a convertir-se en un riu, o baix del pont que comunica la ciutat amb Borriana, i l'hospital que feia una piscina. I dic feia a consciència, sí, perquè s'ha fet moltes més accions en 6 anys del govern progressista de Vila-real que en 16 del desgovern dels populars. Què feien amb els diners que els arribaven? Gastar-se en obres faraòniques i deixar les necessitats d'aquesta ciutat de costat, perquè es veu més una biblioteca sense llibres que un bon sistema de neteja del clavegueram. I saben que tot això els veïns i veïnes de Vila-real ho saben. Però el que sí que ja és per enriure és que tinguin el valor de demanar-li al Consell que en els diners estalviats de l'EDAR de Vora Riu es destine a millorar el clavegueram. Senyors del PP, per si acas no ho ha vist en premsa, la nostra diputada Mònica Alba va fer unes preguntes que estan a la mesa de les coses preguntant sobre el tema. Miren, en el 2004 vostès van projectar les obres de la EDAR de Vora Riu en 14,5 milions d'euros, que donaria resposta a la ciutat faraònica que vostès volien que fos Vila-real, no la que era. Una EDAR per a 130.000 habitants, o siga, 3 voltes més gran dels que es necessitaven. En 2010, i després que se van gastar 278.000, repetits, 278.000 euros en informes, projectes d'aplicació i etc., EPSAR es va retirar del projecte perquè, òbviament, era innecessari i els danys mediambientals que això causaria seria irreparable i injustificats. I així els recorde que governant vostès i a la Generalitat també. 10 anys amb l'única cosa que van aconseguir va ser gastar-se, torno a repetir, 278.000 euros i marejar la troca, això sí que sabien fer-ho. Tornem al tema. Ara, 6 anys després d'aquell no, i a 2 anys després del canvi de la Generalitat i del govern progressista a Vila-real i el govern del Botànic, n'hi ha un acord d'esforç per a reprendre el tema de l'EDAR Vora Riu. Els han gastat 20.000 euros enfront dels 278.000 i el projecte val 2,6 milions d'euros enfront dels seus 14,5 milions d'euros. No sé si veuen els ciutadans el que vull dir, però estic segur que el PP sí que entén el que estem dient. És el PP el que va sobredimensionar una obra i la va convertir en faraònica. I ara és el PP el que rescata això per a una forma encoberta seguir tirant-nos a nosaltres la culpa de tots els mals de Vila-real, sense mirar-se el seu propi melic i veure que si no fora per la situació de ruïna que han deixat a l'Ajuntament i a la Generalitat, les coses canviarien i molt. Moltes gràcies.